dia on per una promesa electoral que jo vaig fer i vaig dir que a partir d'ara una vegada recuperarem i poguérem tornar al cauce més o menys, que no han tornat, però que és la finançació i la viabilitat econòmica de l'Ajuntament anar respirant, va respirant poquet a poquet, entonces això se té que mostrar i té que realment visualitzar-se en el ciutadà i en les diferents associacions de Gandia. Per a nosaltres, les associacions esportives són fonamentals i importantíssims. O sigui, la gent que practica esport de base, la gent aficionats, amateurs, que practiquen l'esport en Gandia, tenen que preocupar-se de fer deport. El problema econòmic de les associacions, el problema de les aportacions i les subvencions, és un tema de l'Ajuntament de Gandia. I jo us vaig dir que nosaltres volem canviar el sistema i anem a començar a canviar-lo en les associacions esportives de Gandia. I és, primer l'Ajuntament va a pagar a principi d'any i després les associacions van a justificar. Aquelles associacions que acaben l'any i no hagin justificat, si es torna a renovar els convenis, que de normal es tornen a renovar, evidentment es restaria dels convenis de l'any que ve. Però sí que volem deixar molt clar que el que pretén aquest govern és que tantes pares que porten els xiquets amunt i avall, que per al que necessiten els diners, per a les inscripcions, que no tinguin que adelantar els pares els diners, que siga l'Ajuntament de Gandia en aquesta subvenció el que ajude als clubs, evidentment els pares i les aportacions de cada soci o els aportacions de deportista tindran que també posar-les, com és normal, però que aquesta aportació que fa l'Ajuntament de Gandia, que és fonamental per a molts clubs, que siga des de principi d'any. Jo ja vaig dir, des de fa, quan vaig parlar amb Marcos, quan parlàvem al principi, li vaig dir que una de les meves idees antes de les eleccions era que les associacions esportives se pagaren el sendemà del dia del rei. No es paguen el dia del rei perquè era diumenge. Avui és el primer dia després del rei, i sinó que els reis porten per associacions esportives tots els anys la subvenció, per almenys en el que estem parlant d'esport, que sí, ho ampliem els altres anys. Però és molt important que, torno a repetir, les associacions es preocupen del que tenen que fer, que és fer esport, i que cada vegada hi hagi més esportistes, més clubs, que se fomenti l'esport i que els xavals i la gent jove, i la gent menys jove, siga el club que siga, tenen una edat o una altra, fomenten l'esport i treballen per l'esport. En la part tècnica, que, bueno, i esta prà firmarem els convenis en 46 associacions de Gandia, que són les associacions que hi ha. Ara entrarem al detall, que entrarà Marcos més a la part tècnica, de, bueno, contar-nos en què consistir, quantes associacions n'hi ha, en fi, un poquet quin va ser el procediment, però a lo llarg de la setmana, moltes ja cobraran demà, algunes cobraran després demà, però bueno, a lo llarg de la setmana estaran les 46 associacions que hauran cobrat perquè tinguin els diners ja tot l'any i que puguen disfrutar de l'esport i no tinguin d'estar pensant ni vinguent a veure quan ve el taló o quan vingui de vindre. A vos passa en Marcos perquè se va explicar un poquet. Bé, com bé ha dit l'alcalde, doncs són 46 clubs i associacions que anem a firmar esta esprà el conveni per als pagos de les subvencions, dels quals 6 són clubs nous que no estan fins a aquest moment inscrits. I bueno, jo crec que és important l'aposta que està fent l'Ajuntament per l'esport, perquè a pesar de les reduccions, però, bueno, s'ha aconseguit mantenir les mateixes subvencions a tots els clubs, inclús ampliar-la a 6 clubs nous. No? Jo crec que això és important, és una mostra més de l'aposta per l'Ajuntament per l'esport. Com bé ha dit, se farà el pago íntegro de totes les subvencions, tant l'ordinària com l'extraordinària, i tindran de temps fins al 5 de novembre per a justificar aquestes subvencions. Per tant, tindran un any per davant per a replegar tota la documentació necessària, factures i demés, per a poder justificar. Tot aquell que no justifiqui a final d'any tota la subvenció, o bé li se restarà del 2014, de la subvenció del 2014, o si la quantitat fora superior, automàticament es quedaria sense subvenció. Per tant, jo crec que és una aposta important que fem des de l'Ajuntament, el poder ajudar als clubs
que a principi de temporada és quan més dificultats tenen per a poder aportar els diners, ja que tenen tots els pagos d'inscripció de clubs, d'equips i de més, i sempre acaben buscant diners a espais perquè facin el primer pago el més fort i de més, i d'esta forma ajudem a que sigui molt més viable tots els clubs. I bueno, doncs poquet més, les quantitats i les subvencions són d'acord a tots els clubs que tenim en la ciutat, que estan en situació per a poder obtindre-la, i bueno, doncs ja poquet més. Si no passa res, però se firmen tots i durant la setmana se farà l'ingrés a tots els clubs. Moltes gràcies, Marcos. Bueno, quan parla d'aquest tema, és una novetat, és algo que en les administracions no és usual, que es pague antes de començar l'esport, de començar l'any, perdó, perquè la gent practiqui l'esport, i nosaltres confiem en els nostres esportistes, sabent gent responsable i gent que va invertir aquests diners en no fomentar l'esport, sinó que d'alguna forma algú perd la gana perquè falta, i ho hem parlat, la consejera d'esports, Gemí Climent, ho hem parlat per activa i per passiva, que el que hem de fer és que la gent practiqui l'esport. No estic preocupat que si avui ara tinc que pagar i encara no m'han pagat i tinc aquest problema, i això desanima molta gent. Llavors, el que volem és que la gent tingui ànims, que tingui ganes, que practiqui esport, que el problema econòmic passa als alcaldes de govern per resoldre-los. I la gent el que ha de fer és practicar esports. I així ho hem parlat sempre i és la idea d'aquesta conselleria d'esports i d'aquest alcalde. Donar-te les gràcies, alcalde, per l'interès que sempre demostres per el deport i que sempre estàs al costat dels deportistes. Així és que moltes gràcies. Quins han sigut els criteris per a tantes associacions com repartir els diners, en fi, que s'ho farem? És molt senzill. Ha sigut les subvencions que hi havia l'any passat, de tots els clubs que han presentat i tots els clubs que estan al corrent i que estan fent, simplement ha sigut aquest any una altra vegada, tornen a demanar les subvencions i les tornem a donar. Llavors, en l'avantatge que aquest any n'hi ha 6 associacions més que s'han incluït dins els convenis en el criteri que s'ha mantès sempre. O sigui, el que mantenen són pràcticament les mateixes quantitats, depenent de l'esport de cada una d'elles. Sí, ells presenten una memòria del que és l'activitat ordinària que solen fer i els events extraordinaris que realitzen durant l'any. I en base a aquestes activitats, doncs li s'adjudica una subvenció. Com ho compta més? Total són uns 200.000 euros. Molt bé. Quantitat important i més per principi d'any, eh? Per l'Ajuntament de Gandia, que no ho pensi que és una quantitat menuda, que per l'Ajuntament de Gandia és un sacrifici important i més que encara no tenim el pressupost aprovat. Per tant, és un sacrifici, però torno a repetir una cosa que hem de fer nosaltres. Els xiquets han de jugar al deport que han de fer o practicar el que han de fer. I nosaltres, Ajuntament de Gandia, una o dos, si donem subvenció la donem. Però el que no podem és donar una subvenció i estar peleant tant de temps. Per què? Perquè la veritat que algun pare, i en raó, bé, es desanima, i nosaltres el que volem és que estiguin contents, feliços, i que l'esport de Gandia cada dia vagi més i n'hi hagi més gent en el grup d'elit. No, el club de futbol de Gandia no està. Ni està el club de futbol de Gandia ni està el bàsquet. Però per algo muy sencillo, que no me gustaría pormenorizar mucho aquí, pero sí que en estos momentos tenemos una problemática para abonar a estos dos clubes. Entonces, bueno, no puedo entrar de esta línea porque para pagar a estos clubes hay que buscar otras fórmulas, y no es esta la de ingresar directamente por la situación, digamos, que tienen los clubes, estos dos clubes en este momento, y yo creo que ahí queda claro, que no podemos transferir a sus cuentas directas. Siempre ha habido. Por supuesto, va a haber apoyo institucional y estamos negociando con ellos y que va a haber apoyo como siempre ha habido y evidentemente vamos a estar a su lado. Lo que pasa es que no pueden entrar dentro de este abanico porque ellos tienen una situación en estos momentos complicada y que no se trata simplemente de hacer una transferencia, sino que hay que buscar las fórmulas
para que este dinero vaya donde tenga que ir y no se vaya donde no tenga que ir. Claro, ellos tienen que hacer unas regularizaciones, que es un tema de ello, pero que evidentemente siempre hemos estado en el básquet y siempre hemos estado en el fútbol. Más que apoyado este gobierno al fútbol, creo que no se ha apoyado, diría, en ninguna ciudad de la Comunidad Valenciana. Y no ya este, sino gobiernos anteriores. Y en el básquet igual, y vamos a estar ahí, vamos a estar ahí. Lo que pasa es que tenían también son ordinaria, extraordinaria y convenios de escuela. Entonces, es que más subvención, pero los convenios de escuela que tenemos son exclus de atletismo. Son los que más partidas aporten porque, bueno, tienen el número de chiquets inscritos en la escuela. Entonces, la partida más elevada que se aporten son los dos clubs de atletismo, que es la misma cantidad para un y para la otra.